Bueno, pues seguim parlant dels mànecs. Així tenim el que era un rasclet. Esta era palera, per lo que era replegar el blat i el gra que en l'era després de batre. Com veieu, al ser fusta pesava poc, podia agarrar molta presa, no és com un aixà que necessites que la presa estigui adaptada a les forces que tu pugues tindre. Entonces això també era igual. Estava adaptat i perquè pogueres agarrar més tros i més presa era per remuntonar el gra. La presa era llarga i arrastrant anaves arreplegant i fent muntó per lo que era el blat, dacsa, cigrons, tot el que en l'era secava i es batia. Com veieu, el mànec és molt llarg. El fi era perquè, sense manejar tantes peus, agarraves més tros en quant a llargària i més tros en quant a amplària. Entonces, cada eina i cada mànec estava sempre adaptat a la necessitat de la feina que anaves a fer. Així veieu que n'hi ha una eina curiosa. Aquestes eines que estem parlant ara són molt curioses. Això és un taco de madera en unes anelles de reforç als caps, en un mànec llarg, perquè això era per esclafar els terrossos quan havien romput terra i havien fet molt de guaret i s'havia quedat molt de terrós. O bé perquè la terra estava molt patejada, o bé perquè estava molt seca, i entonces la feina era anar per dins dels fraus i per dins dels solcs esclafant terrossos. Això era molt pesat. Esta massa no era una massa de ferro, era de fusta, perquè així ne pesava menys, però per esclafar terrossos era bueno. Era eficaç i ja dic, quan els terrossos eren molt grossos, anava fent la seva feina. Així tenim una altra masseta, que esta també era per esclafar terrossos. No era tan eficaç, anava més a poc, si el terrós era menut i l'havies pillat en saó, en esta feies bona feina. El mànec llarg, poc pesat i molt de colp, que és el sentit del mànec, donar-li molt de colp, com la palanca. Així tenim un aixà que es diu l'aixà de 7 lliures. Aquestes aixades tenien història, està mal manegar, perquè això no hauria de sobreixir d'ahir, és molest. Les aixades darrere tenen l'ull, que diuen. L'ull, segons el que vulguin que entre, si per exemple el ferrament no és pesat i volem que entre per fer guaret, l'ull, quan més taco tenia, més trosset tenia, més pesava i feia contrapès a l'hora d'estacar-se. Però en aquests casos que el ferrament ja pesava prou, ja dic que és dia de 7 lliures, parlant-ho a nit en un amic en dia que venia a ser alrededor de 2,5 quilos, era l'aixà que portaven els homes que volien que es llogaren i tenien prou forces com per treballar tot el dia en aquest ferrament. Això era molt pesat. Però resulta que, clar, si volien el jornal, hi havien de demostrar a l'amo que tenien una aixà de 7 lliures i prou força per manejar-la. Aquestes aixades, els que anaven al cantó a llogar-se, l'ensenyaven que portaven l'aixà de 7 lliures. Així tenim una altra aixà curiosa. Com veieu, la fulla estreta, molt llarga i molt forta, molt pesada. Esta aixà solia gastar-se per quan feien planters d'arbres o bé de vinya o bé de tarongers o similars. El planter estava molt tupit, molt junt. I entonces el que interessava era arrencar-lo en gassó. Arrencar-lo en gassó volia dir que en companyia de l'arrel anar a una pocota de la terra, perquè ho feien en la terra molt fresca, perquè no es desgassonara, i això tallava bé el que era el nap perquè era llarga, per tallar-li el nap per baix del planter, i les arrels. I al mateix temps li donava l'amplària al gassó el que volíem.
Això hi havia gent que era molt hàbil per treballar en ello, i els que es dedicaven a arrencar planter, este ferrament el sabien, tu l'agarraves i potser no eres capaç d'arrencar en gassó, però aquesta gent que eren professionals i sabien molt, pues l'arrencaven en gassó i era molt eficaç, era l'aixà que solien gastar ells.